L'expresidenta del Parlament Balear, Maria Antònia Munà, ha pagat la fiança penal de 350.000 euros que li va imposar el jutge després de declarar dimecres per l'operació maquillatge. D'aquesta manera, Munà ha evitat la presó provisional fins que se celebri el judici. El seu advocat ha explicat l'estat d'ànim de l'expresidenta. Preocupació i la serenitat en el mateix moment. Munà, però, no ha pagat la fiança penal de responsabilitat civil de més de 2,5 milions d'euros que el jutge li va imposar pel danys ocasionats. L'advocat l'ha recorregut. Maria Antònia Munà va desmentir dimecres durant la seva declaració als jutjats les paraules de la seva mà dreta d'Unió Mallorquina, l'exconseller de Turisme Miquel Nadal, qui la va acusar directament en aquest cas de corrupció i motiu pel qual va dimitir. L'expresidenta està acusada de suborn, malversació de capitals públics, falsedat documental, prevaricació, negociacions prohibides i delicte electoral.